Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. De la sisena ronda he triat esta partida entre Alejandro Pérez García d'Andalusia en peces blanques i Xavier Povill de Catalunya en peces negres. Alejandro Pérez García té vora 250 punts d'elo més que el seu rival i en esta partida utilitzarà una obertura poc habitual. Bé, anem en la partida. B3. Esta jugada inicial s'anomena obertura Larsen i, com he dit, resulta poc habitual, per la qual cosa sol servir per a sorprendre el jugador de negres. C5 és la resposta de Xavier Povill, evitant la línia principal amb E5. Després de C5 segueix alfil B2, E6, jugades naturals de desenvolupament, cavall F3, cavall F6, E3, alfil E7, així l'alternativa seria D5, però esta sembla que no és la idea del jugador català. Després d'alfil E7, Alejandro Pérez García continua amb G3 i així tenim que s'aparta definitivament de les posicions típiques d'esta obertura i ara estem en una obertura de doble filanxet. Segueix B6, alfil G2, alfil B7 i C4. Amb aquesta continuació, la posició resultant ha transposat definitivament a l'obertura reti. Segueix dama C7, cavall C3, A6, enroc i dama E2. I així les blanques es reserven avançar el seu peó de dama una o dues caselles segons els interessa en el futur i esta flexibilitat, fent primer el filanxet i completat el desenvolupament abans de definir l'estructura central de peons, és típica de l'obertura reti. Segueix D6 i torre de AD1 és la continuació d'Alejandro Pérez García. Però, com sabem, definir la col·locació de les torres en les columnes centrals anticipant quines van a obrir-se i quines no és sempre una tasca de planificació difícil. Així l'alternativa seria torre de A C1 per a que a continuació fora l'altra torre la que anara a la columna D. Després de la continuació de la partida, torre de A D1, segueix cavall de B D7, D4, per fi Alejandro Pérez es decideix a fer este avanç, C per D4 és la resposta de Xavier Povill. Així l'alternativa seria D5, de tal forma que es generaria esta tensió central en la qual aquell jugador que capturara els peons del contrari li deixaria en els típics peons penjants amb els avantatges i inconvenients que això implica. Després de la captura C per D4 segueix E per D4 i Xavier Povill continua amb torre de A C8. Així, Alejandro Pérez segueix amb torre d'F E1 i veiem que ha decidit col·locar les torres en les dues columnes centrals. Però en aquesta posició hi havia una alternativa molt interessant, com ara l'avanç immediat D5, que pot semblar prematur, ja que després de la captura natural E per D5, E5 també seria possible, però ara les caselles blanques resultarien molt sensibles i les negres haurien de cuidar-se de tindre-les ben controlades. Després de la captura natural E per D5, tindríem que les blanques no podrien seguir amb dama per E7, ja que després de torre E8 perdrien la dama, però després de per D5 continuarien amb torre d'F E1, i ara sí amenaçarien tant la captura en E7 com recapturar en D5, i a pesar de que els toca jugar, les negres no podrien oposar-se adequadament a aquestes dues continuacions. Per a començar, en cas de la captura de per C4, ara sí seguiria dama per E7, i si cal la dama blanca fugiria per D6, i d'esta forma les negres haurien perdut una peça sense compensació suficient. Per això caldria veure altres continuacions per a les negres, després de torre de F1, i en el cas de torre de F8 seguiria simplement la captura en D5, i la posició resultant seria clarament favorable a les blanques, ja que ara l'alfil D7 ha quedat clavat, perquè en cas de moure, les blanques capturarien tranquil·lament en E8, canviant la dama per dues torres en una situació molt favorable. I si les negres continuen amb dama C2, simplement amb torre de 2,
la dama negra ha de retrocedir i les blanques mantenen la seva bona posició. Altres continuacions després de torre F1 podria ser alfil de 8 per evitar esta molesta clavada, però simplement després de la recaptura en D5 les blanques mantenen la bona posició i tenen diverses continuacions prometedores. Tornant a la partida després de la continuació torre d'F E1, D5 és la rèplica de Xavier Povill i tenim que a més que abans comencen les hostilitats per a fer-se amb el control del centre. Cavall G5 és la interessant i imaginativa contestació d'Alejandro Pérez. El primer que cal dir és que la captura en D5 seria clarament perjudicial per a les blanques, ja que quedarien amb un peó dama aïllat, de forma que les negres estarien en condicions òptimes de bloquejar-lo, i a més tampoc no podrien guanyar cap peó en la continuació cavall per D5, alfil per D5 i dama per A6, ja que després de torre A8 les negres recuperarien el peó amb un magnífic xoc de peces. Després de cavall G5 tenim que sorgeixen diverses idees de possibles sacrificis amb cavall per F7 i cavall per E6, la qual cosa aporta incertidumbre tàctica a la partida i augmenta enormement la quantitat de possibles continuacions que han de calcular tots dos jugadors. Xavier Povill respon amb la captura D per C4. El primer que cal analitzar és la contestació natural H6, obligant a este cavall a definir-se, de forma que les blanques sacrificarien, ja que no té cap sentit que este cavall retrocedisca. Cavall per E6, F per E6, dama per E6, escac, torre F7, per a defensar l'alfil D7, cavall per D5, d'esta forma les blanques capturarien el tercer peó, seguiria cavall per D5, més canvis en D5, i d'esta forma les blanques tindrien 3 peons per la peça, i el que és molt important, una bona estructura de peons, però, evidentment, aquesta seria una posició perfectament jugable per a les negres i, atesa la continuació de la partida, una alternativa segurament preferible per a Xavier Povill. Però, després de cavall G5, hi havia una continuació encara millor que, evidentment, va passar desapercebuda per a tots dos jugadors, com ara alfil B4. Eixint completament dels temes de la indefensió d'este alfil en E7 i clavant el cavall de C3 per a continuació capturar amb alfil per C3 o D per C4, i tindríem que en aquesta posició les negres ja estarien millor. Després de la captura D per C4 del jugador català, segueix D5, que és la continuació natural per part del jugador andalús, i a partir d'ací tot es complica terriblement. En esta posició, Xavier Povill juga E per D5, entregant l'alfil de E7, però així ja resulta difícil trobar una continuació satisfactòria per a les negres. En cas de cavall C5, seguiria simplement la captura en E6, ara seria obligat prendre, i després de reprendre la dama blanca amb escac, continuar amb torre F7 per a defensar l'alfil de E7, i així les blanques podrien continuar simplement amb la captura alfil per B7 i després de dama per B7 cavall E4, cavall per E4, torre per E4. Així, davant les múltiples amenaces blanques, caldria continuar, per exemple, amb dama C6, i després del canvi de dames i la captura torre per C4, les blanques haurien guanyat un peó. Però després de torre F7, segurament encara és més forta cavall B5, i després de A per B5, alfil E5, per a continuació capturar l'alfil de B7. Després de E per D5, Alejandro Pérez naturalment captura l'alfil de E7, i així tenim que hi ha diverses continuacions per a les negres, però totes tenen en comú que no troben suficient compensació per la peça. En la partida, Xavier Povill va continuar amb D4, en cas, per exemple, d'H6, seguiria simplement cavall F3, podria seguir B5, però les blanques estan en condicions òptimes de bloquejar els peons negres i imposar la seva peça d'avantatge. També en cas de torre de C-E8, la dama blanca simplement fugiria per B4. Després de D4, Alejandro Pérez continua amb la captura alfil per B7,
Així també era possible la continuació cavall de C4 i, per exemple, en cas del fil per E4, cavall per E4 i C3, simplement amb el fil C1, igualment les blanques estarien en condicions òptimes de neutralitzar els peons negres. Tornant a la partida, després de la captura en B7, simplement amb la recaptura dama per B7, les blanques mantindrien fàcilment la peça d'avantatge a poc que estiguen atentes als pocs trucs que hi ha en la posició, i així continuarien en cavall de C E4 i no torre de 4, perquè ara sí, torre de C E8 guanyaria per a les negres. Així mateix, després del fil B7, les negres tampoc tenen marge per a continuar amb D per C3, perquè amb la sèrie de captures l'avantatge de les blanques només fa que incrementar-se. El fil per C8, C per B2, el fil per D7, i després de C3 les blanques guanyarien tranquil·lament amb el fil F5, encara que segurament cavall E6, amb terribles amenaces, seria encara més forta. Per això, després del fil B7, Xavier Pubill decideix continuar amb torre de C E8, amenaçant la dama blanca. Potser confiava en aquest recurs per a salvar la posició. I el cert és que si les blanques retiren la dama amb dama B4, ara sí, la captura D per C3, que ataca l'alfil, obliga a seguir dama per C3, i amb dama per B7 les negres recuperarien la peça i quedarien en una posició completament satisfactòria. Per això, després de torre de C E8, Alejandro Pérez continua amb la complicada però guanyadora cavall D5, atacant a la seva vegada la dama negra, i això pràcticament obliga a la contestació dama per B7, ja que en cas de cavall per D5 seguiria o bé dama per E8, torre per E8, així les negres tenien la possibilitat dama per B7, però simplement amb dama E4 les blanques mantindrien una torre d'avantatge. Després de dama per E8, torre per E8, torre per E8, cavall F8 i alfil A3, les blanques guanyarien immediatament. Però fins i tot després de cavall D5, segurament dama per F7, torre per F7 i torre E8 seria encara més forta, ja que després de cavall F8 seguiria el fil D5 i les blanques arrasarien la posició negra. Tornant a la partida, després de la recaptura dama per B7, Alejandro Pérez segueix amb l'evident cavall per F6, que obliga a reprendre G per F6, ja que en cas de cavall per F6 seguiria simplement dama per B7, i en aquesta posició ha plegat el moment de que les blanques entreguen la dama amb dama per E8, ja que en cas de la retirada dama B4, les negres simplement capturarien amb F per G5, recuperarien la peça i tindrien una bona posició. Després de dama per E8, és obligat a continuar amb torre per E8, torre per E8, escac, rei G7, torre per D4, per a fer l'escac a la descoberta per la gran diagonal, en cas de que les negres capturen F per G5, i així veiem que les blanques tenen dues torres i alfil per dama, la qual cosa, sumat a la precària situació del rei negre, dona una posició completament guanyadora. Xavier Pubill va continuar amb cavall E5 i Alejandro Pérez va respondre amb B per C4, però això ja és innecessari. Amb torre de D8 es produiria un desenllaç immediat en poques jugades. Després de B per C4, Xavier Pubill va continuar amb dama C6 i va deixar passar l'únic recurs per a intentar dificultar la victòria blanca amb H6, obligant este cavall a moure, i després de cavall E4 seguiria el doble en F3, les negres guanyarien qualitat, però a continuació vindria l'entrada en F6, dama C6 per exemple, i alfil per F6, rei G6, torre G8, rei F5, així les blanques consolidarien la posició amb F3 i, evidentment, tindrien una posició completament guanyadora, però si la idea de les negres és seguir jugant, almenys en aquesta posició evitarien la derrota immediata.
En la partida, després de dama C6, segueix torre de D8 i ara la xarxa de mat sobre el rei negre és inapel·lable. Segueix cavall per C4, en cas de rei C6 seguiria alfil per E5, F per E5, torre C8 i després del rei F5, cavall F7 també seria completament guanyador per a les blanques. Amb cavall per C4 tenim torre C8, rei H6 i ara segueix una seqüència de mat contra el rei negre amb cavall F7, rei H5 i torre D4 amb mat irrebatible després de torre H4, per la qual cosa Xavier Povill va abandonar. Bé, en la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides d'este torneig. Espero que us hagi resultat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins el proper vídeo.